Vale, molt bona tarda a tothom, de nou. Com esteu? Esperem que estigueu el millor possible. Soc en Roger, tècnic de gestió energètica d'aquí de Sant Feliu. I bé, i seguim amb els assessoraments energètics. Ja a la tercera sessió. Avui veurem la potència i energia elèctrica, eficiència i ús racional de l'energia, val? Però ens centrarem molt en la factura. Val? Avui intentarem localitzar, veure els termes aquests de terme de potència i terme d'energia a la factura. I el tema d'ús racional de l'energia farem una segona part on puguem desenvolupar-la una mica millor. Ens centrarem sobretot a veure a com controlar a mesura que comencem a disminuir els nostres usos. No? Un cop ja hem començat a fer ús, a reduir l'energia, o sigui, comencem a estalviar, doncs que puguem veure, que puguem ser conscients. Pregunta única, has de marxar? Bueno, sí que es quedarà gravat i ho passarem, d'acord? No et preocupis, cap problema. Llavors, com que és el que anava a comentar, per tant, desactivem càmeres, desactivem vídeos i bueno, per començar, vull demanar una cosa importantíssima. Si és possible, aneu a buscar alguna factura, la darrera factura que tingueu d'electricitat. Avui ens centrarem en electricitat. I aneu a buscar també, si és possible, paper i llapis, per important anar apuntant tot allò que fem. Veureu que serà molt útil i sobretot perquè aniré fent preguntes i estaria bé que hi hagués una intervenció i anireu contestant pel xat, si és possible. Val? Llavors, l'objectiu d'aquesta sessió serà que d'aquí sortiu especialistes en energia i pugueu compartir també tot el que heu après i pugueu parlar d'energia com parlar d'anar del cine, de l'última sèrie que hem vist o de qualsevol cosa. Volem socialitzar i facilitar la comprensió en temes d'energia, val? I si veniu i anem donant-li continuïtat a aquestes sessions, ja veureu com l'energia per vosaltres serà bufar i fent polla. Serà molt fàcil, serà entendre què hem de fer per reduir costos, com explicar-ho, que això també veurem que porta complicació, però mica en mica ho anirem facilitant i anirem entenent tots els conceptes. Aquestes sessions són, bueno, són un cicle de formacions i xerrades amb assessorament previ dins del programa Connecta't a l'estalvi energètic. Llavors, perquè ara normalment tenim diferents edicions del Connecta't, que són les persones que són unes tècniques, assessores energètiques, que avui entre elles de l'última edició tenim la Pati, però ara aquesta edició va acabar al febrer i s'emprendrà ben aviat, us avisarem, d'acord? Llavors, és important també que, a part d'aquests assessoraments que fèiem a les oficines, no sé si algú d'aquí va poder anar a les oficines a veure doncs, com funcionava l'assessorament, doncs ben aviat podrem tornar i, a més, doncs, donem aquest suport i aquesta alternativa de vídeos formatius. Val. Bé, a la pàgina web podreu trobar, val, a sanfeliu.cat/connecta't, podreu trobar tota la informació que necessiteu i bueno, i a partir de llavors recordar que totes les sessions seran dijous, de 6:30 a 8, val? Tenir-ho en compte. Val? Estan penjades la temàtica que anirà i en principi es calcula que duri entre 30 minuts, 30-40 minuts la sessió formativa. A partir de llavors passarem a fer els assessoraments. Val? Llavors, començant amb la sessió d'avui, doncs ens centrarem a veure què és la potència i l'energia. Quines diferències hi ha? Val. Llavors, vale. Continuem. Els conceptes que veurem avui, per una banda, que quedi clar què és la potència, el preu de la potència contractada. Val? Farem una primera introducció a la plataforma de distribució perquè la setmana vinent
Anirem a veure, ens centrarem a veure en com funciona la plataforma de distribució que serveix per veure el consum que tenim nosaltres a casa i podem fer auditories. Val? Avui l'únic que farem és donar les indicacions per registrar-nos. Així, la setmana vinent ja estarem registrades i bueno, ja ho tindrem. Serà interessant que, de mica en mica, familiaritzant-vos. Val? També des de gestió energètica, des de l'àmbit d'energia, hem preparat un document, una guia de la plataforma de distribució. Llavors, com que també penjarem la guia, esperem que aviat, val? Estem intentant gestionar, a veure com podem penjar la documentació a la pàgina web de l'Ajuntament. Allà ho podreu trobar. Doncs serà més fàcil. En principi, us l'enviarem per correu, val, aquesta setmana, i així ja podreu començar a veure com funciona i a familiaritzar-vos amb tots els conceptes que apareixen. Val? Doncs, continuem. Sempre, a cada sessió, haureu vist que hem utilitzat, o sempre comencem, doncs parlant de conceptes claus, perquè no, o sigui, és important que tant les persones que ja porteu més d'una sessió o les que veniu noves, doncs recordem, no? I són aquells conceptes que hem de tenir clars en tot moment per parlar d'energia, val? Per parlar de factura elèctrica. Llavors, aquí els tenim. Potència elèctrica. Avui podrem veure amb deteniment, però perquè quedi clar, és una unitat de mesura el que serveix per definir la quantitat d'energia elèctrica, quantitat o quantitat d'electrons, en un mateix moment. Val? És com si paréssim el temps. Parem el temps, llavors l'electricitat, l'energia que està entrant a casa en forma d'electrons, doncs la unitat que serveix per determinar la unitat que serveix per determinar la quantitat d'energia que està entrant en aquest moment són els watts o kilowatts. Val? Es podria fer d'altres maneres, però a les factures ho veiem en kilowatts. Val? Llavors, el que veiem a la factura és la potència contractada. Quina potència contractada tenim? Pot ser 4,4 kilowatts, 3,5, ja ho anirem veient. Doncs, com a molt, el màxim d'energia, en principi, avui veurem per què, en principi, en teoria, seria aquell, els 4,4, la potència que tenim contractada. Però avui no, veurem que no és exactament així, però perquè us feu una idea. Parem el temps, val? Potència, electricitat en un moment determinat. Per altra banda, tenim l'energia elèctrica. Per entendre l'energia hem de donar-li un temps, al llarg del temps. Val? És l'energia elèctrica que s'ha utilitzat durant un període de temps. Pot ser energia elèctrica utilitzada en un segon. Quanta energia ha entrat en un segon? Val? Quanta energia ha entrat en un minut, per exemple, en una hora, en un dia, en un mes, val? Tota l'energia, tots els electrons que han passat per un lloc, que han entrat per un lloc, val? O en el cas de que s'utilitzi electricitat, en el cas que s'estigui produint, com per exemple des de plaques fotovoltaiques, doncs en aquest cas serà potents energia que s'està, energia elèctrica, no ens liem, energia que s'està generant durant un espai de temps, durant un mes, doncs unes plaques fotovoltaiques han generat 300 quilowatts hora. I recordeu, com podem veure aquí, les unitats en watts hora o quilowatts hora. Quan parlem d'energia, watts hora. Quan parlem de potència, watts a seques. Val? Continuem. El preu sempre va euros partit per alguna variable, ja sigui per la variable de potència, per exemple, el terme de potència, quan diem quin és el preu de la potència, doncs aquí el tenim. 0,1042 euros partit la potència contractada, o sigui, potència i dia. Val? Això és un preu, no potència contractada, oblideu-vos, anava a dir potència contractada, no. Això ja veurem com ho calculem, però el preu va en funció dels euros partit de la variable, que en aquest cas és quilowatts i dia. I el terme també podria ser per any, val? I el terme d'energia va a euros partit de la variable, que és l'energia. El preu de potència i el preu d'energia.
I el cost resultaria de multiplicar els preus per les variables corresponents. És a dir, per determinar el preu de potència, el cost de potència, què hem de fer? Hem d'agafar el preu de potència, que en aquest cas estaria indicat per euros partit quilowatt i any, en aquest cas serien 38, doncs es multiplicaria per la potència contractada i aquí fem la divisió perquè ho volem a dies. Millor passar-ho a dies perquè normalment a les nostres factures, si tenim una factura a mà, sempre ens ve per dies, no? Ja sigui 30, 28, 27, 26, pot ser qualsevol. O si teniu bimensuals, 62, 60, 58. Això ho heu de detectar. Podríeu detectar quants dies us afecta, si teniu, qui tingui alguna factura a mà, no sé si l'heu pogut agafar, però si podeu, detecteu el nombre de dies que us han facturat la potència, val? I us escriu pel xat, a veure si ho heu pogut detectar. I per altra banda, el cost de l'energia, 30 dies, vale. Perfecte, merci David, genial, merci Pati. Doncs el cost de l'energia seria el mateix, 0, o sigui, tenim un preu de l'energia, el que ve per euros dividit quilowatt hora, i es multiplica per l'energia utilitzada. Val? Seria el mateix. Això ho podeu veure a la factura i llavors ens sortiria el cost del terme d'energia. Val? Bueno, anem a mica en mica. Això la primera sessió ja ho vam fer. Val? Llavors, si necessiteu repassar o donar-li més voltes, podeu revisar la primera sessió. Val? Després, comercialitzadora elèctrica, és la que s'encarrega de facturar-nos. Nosaltres, o sigui, aquí vam enumerar les diferències, val? A diferència de la distribuïdora, que la distribuïdora és la que s'encarrega del manteniment de la xarxa de distribució, de les línies elèctriques, i s'encarrega del comptador elèctric, val? De recopilar les dades i enviar-les a la comercialitzadora. La comercialitzadora és l'empresa que nosaltres contractarem i qui ens envia els rebuts de l'electricitat, val? Això queda clar, eh? I tots els tràmits que hem de fer, si volem canviar la potència o volem canviar la tarifa, si volem qualsevol cosa que s'hagi de fer, canviar el nom, qualsevol cosa, sempre a la comercialitzadora. A la distribuïdora només anirem en cas de que tinguem una avaria, hagi marxat la llum, ens hem assegurat que no és un problema de casa, sinó que és un problema del barri o de la comunitat veïnal. Llavors, aquí, si hi ha problemes de que no ens arriba electricitat a casa, sí que anirem a la distribuïdora. O si tenim problemes amb el comptador elèctric, que això, a mesura que anem veient la plataforma de distribució, perquè la plataforma que veurem ara, on es registrareu, serà la distribuïdora elèctrica, val? Que és la que va recopilant totes les dades del comptador, del vostre comptador. Val? Llavors, continuem. I, finalment, tenim la diferència entre mercat majorista i mercat minorista. Nosaltres sempre estarem al mercat minorista, val? Però els preus, sempre que escolteu el preu de la llum ha pujat, el preu de la llum ha baixat, això farà referència al mercat majorista, val? Llavors, hem d'estar ben atents i atentes de que quan hi ha aquestes notícies, doncs és perquè el mercat majorista funciona de tal manera que, bueno, és a partir d'una subhasta, val? Com veiem aquí. Cal que quedi clar, val? També aquests dos termes. I dins del mercat minorista tenim un, que és el mercat regulat, on els preus els determina l'Estat i només hi ha 8 comercialitzadores que poden fer aquesta feina, o està dins d'aquest mercat, i les del mercat lliure, que poden ser, bueno, hi ha més de 600 comercialitzadores. Val? A la primera sessió recordeu que vam profunditzar-ho, així que no ens entretindrem aquí. Val, primer de tot, m'agradaria que una de les primeres coses que feu avui, si és possible, és que aneu a eDistribució i us dongueu d'alta. Com podem fer per donar-nos d'alta? Doncs us apareixerà aquesta pantalla, li donareu el ninotet d'aquí i us apareixerà aquesta altra pantalla. Què passa? Que com que vosaltres encara no us heu registrat,
doncs haureu d'anar aquí. No està registrado, regístrate ahora. I ho podem mirar en un moment. Això serà, és molt clau. Si recomaneu, ens hem d'especialitzar en aquesta eina perquè veureu la importància i com ens podrà ajudar aquesta eina. Val? Llavors, com us he dit, tapo un moment això, hauríem d'anar aquí, a l'àrea privada, i com que no estoy registrado, me quiero registrar ahora. Val? Llavors, us sortirà aquesta pantalla. Vosaltres el que heu de fer és, el perfil habitual, sou consumidor, i us pregunta si sou particular o representeu alguna persona jurídica. Llavors, com que és per vosaltres, particular. Llavors, a siguiente ja hem de posar totes les dades i un cop acabem, recordeu, us demanarà el telèfon, a veure, anem per parts, nom, cognoms, tipus de document, el DNI, us haureu de fer una foto i, per tant, haureu de penjar la foto del DNI. Això serà important, val? Per registrar-vos. Llavors, vosaltres li doneu a... Aquí us dirà, pulsa aquí per a colgar un arxivo. Això millor fer-ho des de l'ordinador perquè serà molt més fàcil. Val? Llavors, haureu de penjar la foto del vostre DNI. Ja està. Amb la part de davant, en principi, ja seria suficient. La part de que surten les dades principals, la foto. Continuar, doncs, complementant les dades i... Llavors, no té cap misteri. No es pregunta cap res de CUPS ni res. No. Només les dades principals, val? Llavors, continuarem. I ja anem, ens centrarem en la sessió d'avui, val? Amb el tema de la potència. Llavors, per determinar la potència, el preu de la potència, algú que ja hauríeu de determinar, si és possible, si ja l'heu detectat mentre està explicant abans el terme potència, doncs la vostra comercialitzadora, si esteu al mercat lliure, pot ser, com a mínim, us podran facturar els 38,043426 euros quilowatt per any. O que seria el mateix, els 3,17 per mes o 0,10423 per dia. Val? Si esteu al mercat lliure, en algun espai de la... Vale, la Carme comenta que no ho saps veure. Llavors, Carme, és important que revisem pel terme de potència. O sigui, hi ha un espai, a la dreta sempre... hauria d'aparèixer terme de potència. A veure si el pots localitzar. Seria important veure si et surt aquesta dada. Vale, localitzada, perfecte. Si és possible, si ja l'has localitzat i vols compartir el preu de mercat que tens, pots incloure'l, pots compartir-lo pel xat. Val? Llavors, el preu, el mercat regulat, que són les comercialitzadores de referència, les 8, val? Al mercat lliure eren més de 600, a la primera sessió ja vam veure quines diferències hi havia, però al mercat regulat sempre veurem que totes les comercialitzadores de mercat regulat hauran de tenir aquest preu pel terme de potència, val? 41,15643. Val? Què passa? Que són aquests 38 els mínims, val? Que es paga per peatges d'accés a la xarxa, manteniments, bueno, diferents paràmetres, diferents costos del sistema. I aquests 3,113 és el marge de comercialització que va per a la comercialitzadora, per als costos que, o sigui, el fet de que elles, les comercialitzadores de mercat regulat estiguin aportant un servei, doncs requereix un cost. S'ha de pagar el personal, s'ha de pagar les oficines i en un cost com qualsevol comercialitzadora, doncs les del mercat regulat
ho estableixen dins del terme de potència, val? Que vindria a ser aquest marge de 3,113 euros quilowatt per any. Val? Aquí baix no he posat les unitats, però... Llavors, seria el mateix per mes, això són, és el mateix passat a mes i dia. Què hauríeu de fer? 41,15643, dividir-ho per 12 mesos, us hauria de sortir aquest número, i si dividíssiu aquest, el 41,15 per 365, us hauria de sortir aquest altre, val? És important tenir-ho localitzat. A vegades, bueno, la majoria de factures que hem vist de mercat regulat apareix, per una banda, els peatges, o sigui, facturat d'aquesta manera, el 38 multiplicat per la potència contractada, multiplicat pels dies contractats, i més 3,113 del marge de comercialització. En David està fent una pregunta molt bona, que és que ens està preguntant, és més car el terme de potència al mercat regulat? I la pregunta és, si la comercialitzadora del mercat lliure està aquest, sí, però recordeu, al mercat lliure les comercialitzadores poden aplicar qualsevol preu, és a dir, pot ser que tingueu aquest, per això si esteu, el més important és que localitzeu primer si esteu al mercat lliure i un cop esteu al mercat lliure, doncs us poden facturar el que sigui, com a mínim aquest, val? Moltes i la majoria facturen el mínim. I sí, David, però què passa? Ara veurem la clau, el secret, val? O sigui, veurem la diferència anual depenent la potència contractada. Mirem. Primer, abans de res, ara et contestaré la pregunta, David? Un moment, que acabo d'explicar quina potència contractada podem tenir, val? Ara mateix, com que va canviar la llei fa cosa de 2-3 anys, vale, perfecte, Carme, ja has localitzat el preu. Entenc que al posar el 38,04 i 3,113 euros al dia, no, serà també a l'any, però serà aquest marge de comercialització que estem determinant, val, Carme? Això serà important. Vale, perfecte, genial. Llavors, ara les potències que podem contractar són amb múltiples de 0,1. Pot ser 2,5, 2,6, 2,7, 2,8. Fins a 10 quilowatts hauríem de tenir una tarifa contractada de 2.0. Val? Fins a 10 quilowatts. Val? Llavors, a partir d'aquí, com a mínim, sempre nosaltres recomanem 2,5 quilowatts, perquè tenir-ho més a baix pot suposar problemes. Val? A partir d'aquí doncs anem veient quina potència és la corresponent. Ho anirem veient al llarg de la sessió i al llarg de les següents sessions. Val? Llavors, qui acostuma a tenir aquestes potències 2,5, 2,6, 2,7, 3,6, 3,7, 3,8? Sempre múltiples de 0,1. Val? Doncs normalment acostuma a ser per particulars, petits comerços o espais reduïts, val? Perquè les potències de 10 kW doncs, les acostuma a tenir aquest tipus de subministrament. Llars, val? I després les 2,1, que és de 10 a 15. Aquí ja aniríem a comerços importants, restaurants, oficines grans, val? Que necessitin més potència i vagi de 10 a 15 kW. Val? Però aquí hi ha algú que tingui algun comerç? Si no hi ha ningú que tingui comerç, doncs en principi no... Entenc que aquí tothom avui té la 2.0, ja sigui 2.0A o 2.0DAK. La DHS és de 3 períodes, però és bàsicament per qui tingui cotxe elèctric. No us preocupeu per això. O sigui, ja veurem després quina es recomana. Principalment la DHK, però ja ho veurem amb calma. Llavors, a la pregunta que feia en David, diu, surt més car el mercat regulat pel terme de potència, Terme de potència, ara estem centrats en terme de potència, camp mercat lliure. Llavors, si la condició és si la comercialitzadora del mercat lliure ofereix la mínima, no, la de 38 euros al quilowatt i any, doncs sí, sortirà a compte. I el que hem fet nosaltres, hem fet una anàlisi, no, que ho vam comentar també a la primera sessió, però perquè veieu,
com que és fixa, o sigui, la potència, a no ser que la canviem, hauria de ser sempre fixa, no? L'objectiu és optimitzar la potència i estar, bueno, anar mica en mica reduint, però bueno, és complicat. Si depenent dels aparells que tinguem, serà complicat reduir la potència contractada. Ja anirem veient. Però si tinguéssim una potència contractada, que això no canvia a no ser que ho sol·licitem, doncs la diferència anual, aquí estem veient, anual, entre mercat regulat i mercat lliure, si tinguéssim una potència contractada de 2,5, després d'impostos, la diferència seria que sortiria més a compte per 9 euros amb 90 cèntims al mercat lliure amb el preu mínim. Amb el preu mínim, Atenció, si tinguéssim 3 quilowatts de potència contractada, la diferència seria 11,88. Val? I així és l'estudi. Després d'impostos, veureu que faig molt d'èmfasi entre abans i després d'impostos. Què passa? Que tant el terme de potència com el terme d'energia se'ls aplica l'impost elèctric i l'IVA, com a recordatori. La primera sessió que està al YouTube ho podreu veure, això, ho podreu repassar. Val? Però com a molt hauríeu de tenir potències, en cas de que ho tingueu tot elèctric i tingueu bastantes coses elèctriques amb gran consum, com a molt doncs 4,4, 5, a les llars no hauria d'anar molt més enllà, a no ser que tingueu una casa molt gran i tingueu calefacció elèctrica, moltes coses elèctriques, val? Anar amb compte això. Anirem veient com determina la potència contractada, d'acord? Llavors, aquí us he afegit una gràfica de la plataforma d'e-distribució on us he dit abans. Ara no entreu, ara estigueu atentes aquí, sobretot. Molta atenció aquí, perquè què veurem la setmana vinent? La setmana vinent entrarem a e-distribució. Aquesta setmana hi ha hagut problema. He intentat a veure les potències màximes registrades i es veu que no sortia, però nosaltres, quan fèiem els assessoraments energètics, sempre a e-distribució, a la plataforma que hem comentat, hi ha la part de potències màximes registrades i surten la potència màxima que s'ha assolit en algun moment determinat. És a dir, que si jo el mes de desembre, durant una estona, vaig estar a la potència de... Res, potser 5 minuts, 2 minuts, 10 minuts, només que estiguis aquest temps durant tot el mes, aquesta és la potència màxima que queda registrada. Recordeu que les potències es van registrant en un moment determinat. Val? El comptador el que fa és lectura en aquest moment. Llavors va llegint. I si la potència més o menys es manté a 4,172, doncs queda registrada com a potència màxima, val? Durant un mes, diguem que posem-li el mes de desembre. Això és una mica complicat d'entendre. Què vol dir? Que la resta de temps, doncs, totes les potències que hem utilitzat, quan ens anava indicant el comptador lectura, ara, quan està entrant? Quants electrons estan entrant en aquest moment? 3, 2,5, 0,18, el que sigui. O sigui, no s'ha superat. Què passa? Que sempre queda registrada la potència màxima que s'ha assolit en algun moment determinat. Per això és important anar-ho controlant i que no... Bueno, que siguem conscients, no, dels aparells que estem utilitzant a la vegada. Val? Llavors, la setmana vinent veurem com optimitzar la potència, quina potència contractada necessitarem. Val? Aquí podem veure que la potència contractada, aquesta és de casa meva, jo tinc 3,6 quilowatts de potència contractada, i què va passar? Doncs que el mes de novembre de 2019 em vaig passar una mica, el mes de desembre també em vaig passar una mica fins als 472 i el gener també una mica. O sigui, sempre convé ajustar la potència contractada cap als mesos, o sigui, deixar una mica de marge dels mesos que més hem consumit, val? Que més potència hi ha hagut, dels pics de potència. Val? Llavors, a mesura que aconseguim reduir aquests pics de potència, podrem anar baixant també la potència contractada. Val? Llavors, un de les principals pors,
no? Que ens pregunten sempre, saltarà el comptador si em passo de la potència contractada? Doncs no, la resposta és no. Ja, els comptadors aquests estan, estan dissenyats, tenen un sistema de control que funciona de la següent manera. Si ens passéssim el 10%, imaginem-nos que tenim una potència contractada de 3 kW. Val? Si, no us he preguntat, però si voleu i voleu compartir també la potència contractada que teniu, perquè quedi clar quina potència contractada teniu. Si és possible, indicar-ho pel xat, sisplau. Llavors, aquí l'exemple que tenim és de 3 kW. Si ens passéssim el 10%, doncs seria 3,3 kW. Llavors, aquí no es tallaria. Val? Si el sistema de control del comptador és 10%, cap problema, no ho tallarem. Si et passes el 20% i estàs, o sigui, a 3,6 i estàs 30 minuts a 3,6, val? Doncs a partir dels 30 minuts llavors es tallaria. Val? Si ens passem al 30% de 3 kW, que seria 3,9, doncs només podríem estar 20 minuts en aquesta potència. Val? Va fent registres, recordeu que el comptador va fent registres, ara aquí, a quants electrons estan, ara quants, doncs si estiguéssim per 3,9 en tot moment o per sobre, bueno, o com a molt per sobre, doncs al cap de 20 minuts saltaria, no? Ja hauria una senyal de que es tallaria. I el mateix, 50% a 10 minuts i si el 100%, si ens passéssim el 100%, es talla en un minut. És a dir, que si tenim una potència contractada de 6 kW i comencem a utilitzar aparells fins a arribar, aparells elèctrics, és la suma. Recordeu que és l'electricitat que s'està utilitzant en un mateix moment. Si només tenim una bombeta de 10 watts, una LED, per exemple, doncs, quan faci el registre al comptador, farà 10. 10. Què passa si encenem una vitroceràmica? Posa-li que en aquell moment utilitzaria 2.000 watts, doncs seria 2.000 més els 10 watts de la llum, no? Llavors serien 2.010, que això serien 2,01 kilowatts. Val? Potència. Doncs aniria sumant aparells. I si li posem una televisió? Doncs uns quants watts més. Si li sumem alguna cosa més? Doncs una aspiradora? Doncs encara més. Val? Això és el que determinarà la potència instantània que estem utilitzant en un mateix moment, val? Quan parem el temps. Val? Aquestes dades les vam utilitzar en Manel Rivero, que és un formador molt conegut, el coneixen a molts pobles, és una persona que explica molt bé i que bueno, també ha fet altres formacions i vídeos que passarem els enllaços per si voleu repassar. Val? Llavors, en cas de que salti el quadre de seguretat, doncs l'electricitat a casa, vull dir, l'únic que hem de fer és anem al quadre de seguretat, baixem el de l'esquerra, esperem uns segons, anem a apagar alguns aparells que estaven encesos i el tornem a encendre. No passa res, tampoc s'acaba el món si ens salta l'electricitat, val? El quadre o es para l'electricitat, cap problema. Val? En l'interruptor del quadre de potència. Val. Llavors, ara aniríem al preu de l'energia. Ara, preu de l'energia, euros partit quilowatt hora. Nosaltres hem vist moltíssims preus, val? Des del servei del Connected d'assessorament energètic. Hem arribat a veure, és que cada comercialitzadora al mercat lliure té preus diferents. Al mercat regulat, recordeu que l'energia varia cada mes. Bueno, de fet, varia cada hora, però es fa un promig i varia cada mes. Llavors, per això hi ha alguns mesos que si esteu al mercat regulat us arriba un preu més elevat, val, per l'energia, i altres mesos doncs, us arribarà molt més baix, depenent. I recordeu que pot ser també que tingueu dos períodes. Val? Si teniu la 2.0A, només tindreu un període. Val? Si teniu la tarifa 2.0DHA, tindreu dos períodes. Val? És possible que al Mercat Lliure també us ofereixin la tarifa Tempo, tarifa Ahorro, tarifa Eco. Val? Això també ho heu de localitzar perquè pot ser que
us posin aquest nom de tarifa, però que la facturació sigui totalment diferent. Per aquests casos, anar molt en compte. Veure exactament quins són les hores que us facturen l'energia i a quin preu. Val? Llavors, per tenir uns indicadors aproximats, doncs el preu fix elevat, un preu fix elevat seria 0,170 euros a partir del quilowatt hora. Val? I uns preus fixes baixos, com a molt, hem arribat a veure 0,1, 0,11 euros al quilowatt hora. Els rangs de preu de l'energia per mercat lliure haurien d'estar entre aquests dos termes. Val? Si anem al mercat regulat, a la PVPC, les comercialitzadores de referència, val? Veurem que els preus més elevats que hem pogut observar el 2020, per exemple, hem fet comparatives de 2019, 2020, en els moments que l'energia va arribar a pujar bastant, va ser amb una 2.0A, 0,1073. Bueno, de fet, vam veure alguna de 0,13 fins i tot, fins a 13 cèntims. Val? Quan parli de cèntims, ens fixarem amb els dos primers nombres d'aquí, del terme. I preus baixos s'han arribat a veure 0,078, o sigui, preus realment bastant baixos. Abans de passar a aquesta diapositiva, us ensenyaré ràpidament un full d'Excel que també el penjarem, un segon, perquè l'estic buscant aquí. Aquest full d'Excel també el vam utilitzar a la primera sessió, val? I perquè veieu, ho esteu veient? Podríeu indicar-me pel xat si esteu veient bé? Ara he perdut el xat un moment que... vale, sí, esteu posant. Vale, xat, perfecte. Molt bé, esteu veient, la fulla? Fulla de càlcul. Preus PVPC, perquè tingueu idea. Nosaltres el que vam agafar és anar a SEOS. Val? SEOS és la plataforma on es van penjant els preus i podeu anar comparant els preus pels períodes que vulgueu. Voleu que anem? Fem una revisió ràpida, perquè és una plataforma molt útil, molt útil. La tornem a recordar sense problema. Recordeu, SEOS us sortirà aquesta pàgina, val? Podeu buscar pel Google, el que heu de buscar és Lumios. Val? Primer, localitzar si només us facturen per un període, 2.0A o... si tinguéssiu 2.1, però al principi tothom 2.0A, i si la teniu la discriminació horària. Val? Llavors, aquí el que fem és posar un període de lectura. Nosaltres li diem, vull que em miris vull contrastar el preu que m'ha facturat la meva comercialitzadora, posem que és Energia Siglo XXI, que és la comercialitzadora d'Endesa del mercat regulat. Llavors, posem que aquesta comercialitzadora, perquè això a mercat regulat hauria de ser igual o molt, molt, molt semblant, val? Els preus que us surtin aquí, li diem, vull que em miris des de, a veure, l'últim mes, no? A març, anirem a març, 31 de març de 2021, val? Anem a 2021, a març, aquí, i li posem 1 de març de 2021 fins a 31 de març de 2021. Aquí ens diu, val, digue'm l'energia, els quilowatts hora que has utilitzat al període 1. Jo m'ho invento ara, no sé, 50, posem-li. Posem que ja ens surt alguna cosa, val? Si li posem que hem utilitzat 50 quilowatts hora, recordeu, estem en energia ara, quilowatts hora,
El període 1 ens surt que, per una banda, ens cobra el peatge d'accés. Aquest preu sempre hauria de ser el mateix. El que anirà canviant serà el del cost de l'energia. Val? Pel P1, a discriminació horària, val? Tenim un preu de, pel peatge d'accés de 0,062012 i un preu del cost de l'energia. Què hauríem de fer per bueno, i aquí ens dona el total, el preu total, que és la suma del peatge d'acceso, que això són els que sempre seran igual, peatge d'acceso, seran preus fixes, no? Per manteniment, per pagar el sistema elèctric, hem de pagar l'operador, hem de pagar les diferents organitzacions que s'encarreguen de que tot funcioni, val? Doncs això sempre ho haurem de pagar, a no ser que ens ho avisin, però cada mes haurà de ser el mateix. Veurem quan canviem el febrer. I el cost de l'energia, que serà, és això el que canvia cada mes, val? Llavors es multiplica 50 kWh i 50 kWh. Aquí seria el mateix, en comptes de fer això, si multipliquéssim 0,13005 per 50 kWh ens donaria directament, val? És simplement el factor de conversió i fer la suma, no? Bueno, ja ens entenem. I operacions matemàtiques, bàsicament. Llavors, després, pel P2, que seria més barat, com podem veure que és més barat? Doncs, per una banda, els peatges d'accés d'aquestes hores, recordeu les hores que era pel període 1 o pel període car? No sé si algú s'ha mirat la primera sessió o sap el període punta. Quines hores serien ara a l'estiu? Ara que estem a l'estiu, de quina hora a quina hora serien les hores cares? Aviam si ho podeu posar pel xat. Sí, us en recordeu? De 13 a 23. Molt bé, Carme, gràcies. Gràcies, rapidesa total. Doncs el peatge d'accés pel període 2 sempre també serà el 0,002215, val? I el cost de l'energia, que és el que canvia, val? Ha sigut aquest, en aquest cas. Nosaltres el que li podem dir són 50. Aquesta plataforma, o sigui, el que podem fer és utilitzar. Si nosaltres també tinguéssim discriminació horària, doncs li posaríem, ostres, doncs jo vull veure pel període, no sé, és que a mi em van facturar de febrer, a veure si voleu el tipus fix A, el tipus fijo. Si et refereixes a quan serà el preu fix, això només passa amb les comercialitzadores del mercat lliure, David? Tu tens discriminació horària, val, però pot ser, has localitzat si estàs en quina comercialitzadora estàs, David? Si estàs en una del mercat lliure o una del mercat regulat, com es diu? És Energia Siglo XXI? És la de factura rosa? No. Llavors, què passa? Que tu tens una discriminació horària, però no ho podràs comparar. Això, o sigui, aquí no et sortiran iguals, perquè tindràs una comercialitzadora del mercat lliure. Llavors, el que sí que podràs fer és posar... Sí, no, la distribuïdora, distribució és Fecsa Ener, això és la distribuïdora, en algun lloc ha de sortir l'empresa. Si és Blava, pot ser que sigui Endesa, que surti tota Blava, David, perquè llavors serà la Endesa del mercat lliure, val? A Naturgy, vale. Doncs Naturgy, si és Naturgy, posa, no posa res de mercado regulado, doncs si es posa Naturgy és mercat lliure, Recorda, i on segurament els preus els tindràs fixes sempre. Val? Llavors, el que hem de fer és determinar el període que ens han facturat pels trams. Bueno, si vols, agafem aquesta pregunta i la tractem després amb més calma, vale? I ja anirem veient. Val? Bueno,
Simplement això, aquesta calculadora, vale, d'Alumnius us anirà molt bé. També ho podeu calcular per la tarifa 2.0. Vale? I aquí el que estàvem veient eren els preus de diferència. Val? Peatge d'accés, o sigui, en cas de que... Ara, un moment. Això és per una 2.0A. Eh? 2.0A a l'any 2000, val? Això també us ho passarem, ho tindreu tot. Peatge, aquí el que compta és el total del preu, val? Veiem que els preus més elevats a l'any 2000 van ser el gener, el setembre i el novembre i el desembre, val? Ara, aquest mes de gener, doncs, hem calculat el gener i el febrer, el març encara falta, però o sigui, ho podríem mirar. Bueno, de fet, estaria aquí. Això ho podeu mirar vosaltres, cap problema. Val? I a la mateixa fulla de càlcul també podem veure en cas de que tinguem la discriminació horària. Hem fet aquestes taules de recopilatori. Val? Això, si vosaltres ho busqueu a la pàgina d'Alumnius, us hauria de donar el mateix resultat. És a dir, si li poseu Alumnius de gener per discriminació horària, li heu de posar, indicar discriminació horària, l'any 2020, de l'1 de gener del 2020 al 31 de gener de 2020. Doncs us haurien de sortir aquests preus, val? El total del preu P1, vale? Va ser 0,125 i el total del preu P2, com que són dos períodes, discriminació horària, doncs 0,053. Ja ho anirem veient. Això ho heu de digerir amb molta calma, us heu de mirar a casa perquè s'ha d'anar entenent mica en mica, costa bastant, la veritat. Val? Llavors, per altra banda, o sigui, nosaltres us estàvem dient mercat regulat, val? El que podeu utilitzar d'Alumnius, però atenció, atenció, perquè a mercat lliure existeixen, hi ha molt poquetes, molt poquetes. Val? Això ho vam tractar també a la primera sessió. Però hi ha algunes comercialitzadores del mercat lliure que són aquestes d'aquí, val? Pròxima, Lucera, Ovo Energy, hem escoltat, ens ha arribat que també hi ha altres com la de Bon Preu, o la Luz, també té la tarifa indexada, que funciona bàsicament com a PVPC, com mercat regulat. Val? Llavors, el preu de l'energia vindria igual, però el que acostumen a fer a la indexada és et posen un preu fix cada mes, de, per exemple, a Pròxima Energia et cobren 2,5 euros al mes per tenir la tarifa indexada. I el que fan és posar els preus del mercat regulat. I la potència és el mateix, però més o menys. Si no heu de demanar el bo social, nosaltres, des de la gestió energètica, recomanem molt que aneu mirant aquesta tarifa indexada. Val? En cas de que no heu de demanar el bo social, val? O que vulgueu un altre tipus de... Si no voleu anar al mercat regulat, al mercat lliure també podríeu obtenir els mateixos preus, però amb un marge fix mensual, que a vegades acostuma a ser de 2,5 euros, de 3, de 3,5. Ja anirem veient. Val? Ara només us explico, us traspasso aquesta informació i ja, mica en mica, anirem veient què vol dir això. Val? Llavors, com bé ha dit abans, aquí era un recordatori de discriminació horària. Atenció, això fins al juny. El juny canviarà tot. Farem una sessió especial per adaptar-nos al juny. És a dir, queden encara mes i mig, més o menys. Al maig farem una sessió de com canviaran les tarifes, com canviarà el mercat elèctric, però anirà molt semblant a la discriminació horària. Val? Per això és important que ja comencem a entendre aquests conceptes de discriminació horària perquè quan arribi la factura, les noves factures o el nou sistema de tarificació del juny, ja serà superfàcil entendre tot. Val? Ara que no hi hagi cap... Val. A veure... Val, perdoneu. Aquí, a l'energia utilitzada, volíem fer una petita introducció de...
Bueno, l'energia elèctrica que es va utilitzar al llarg del temps, o sigui, anual, vale? Un promig. Vale? Llavors, després de valorar molts consums, bueno, de fet, aquestes dades les hem utilitzat dels tallers de Manel Rivero, molt, molt interessants. Arribam a conclusions que l'energia que s'utilitza, bueno, hem posat elèctrica, però és energia en general, pot ser tant elèctrica com tèrmica, val? Energia tèrmica també inclouria el gas, val? Llavors hi ha persones que utilitzen gas, però en cas de que tingueu doncs caldera de gas o els fogons de la cuina, val? Llavors aproximadament els consums o com es reparteix l'ús d'energia a la casa va en aquest sentit. Els electrodomèstics és el 21% i l'aigua calenta sanitària per la dutxa o per quan necessitem rentar-nos les mans o rentar els plats, el que sigui, doncs acostuma a ser més el 18%. Il·luminació, 3%, tot i que això no vol dir que traiem, o sigui, que no li donem importància al tipus d'il·luminació que tinguem. Serà important, ara ho anirem veient, eh? Però tots els aparells són importants i hem d'anar, o sigui, el nostre objectiu hauria de ser reduir-ho al màxim. Val? Llavors, com reduir el cost de l'energia? Avui farem una... Com que hem estat més centrats en la part de la factura, no? Com determinar-ho i les diferents plataformes que tenim per anar fent un seguiment, perquè és igual més important tenir aquestes eines que us hem donat avui pel seguiment del nostre ús, del nostre consum elèctric o energètic, val? Llavors, a la propera sessió, que quedi més temps, ens centrarem ja en bones pràctiques i eficiència energètica. Avui, per això, donarem un esbós, una pinzellada de bones pràctiques i eficiència energètica, però la setmana vinent profunditzarem i analitzarem amb molta calma com podem arribar a reduir a partir de bones pràctiques i eficiència energètica. Val? El preu de l'energia, ja hem vist quin era el millor, o sigui, en principi, mercat regulat o la tarifa indexada del mercat lliure, vale? Faltaria entre parèntesi la tarifa indexada del mercat lliure, i sobretot tenir un control de preus diaris. Val? Veurem també que és important anar fent un seguiment i hi ha aplicacions que ens donen els preus que hi haurà l'endemà. I quan comencem a tenir indicadors i comencem a veure, ostres, aquest preu és elevat o és baix, doncs ja podem organitzar-nos d'alguna manera, tenir alarmes, no? De, ostres, és que aquesta hora serà molt cara. Doncs d'aquesta manera també podrem anar reduint mica en mica la nostra factura. Val? Llavors, avui, com a primera pinzellada, veurem les parts principals de on podem anar estalviant, però m'agradaria que vosaltres... De fet, seran els deures. Primer comentem una mica per sobre com podem classificar els usos de la nostra llar, val? Llavors anem sumant. L'energia total al llarg de l'any serien 158 kWh a l'any si tinguéssim aquests aparells encesos. Val? I això si ho multipliquéssim pel preu, cadascú ja té localitzat el seu preu de l'energia, si només multipliquem pel preu de l'energia sense impostos, ens sortirà un cost. Val? Després s'hauria d'afegir els impostos. Val? I així seria una manera d'anar reduint. Què haurem d'aconseguir amb els stand-bys? Doncs anar reduint les hores que tenim d'encesos, és a dir, intentar tenir el mínim d'estand-bys encesos possibles. La televisió, normalment, si no fem res, utilitza entre 60 i 70 watts. Però si ho posem en mode eco, pot estar entre 40 i 45. Val? Intentem buscar amb les opcions i la configuració de les pantalles, no només a la pantalla de televisió, sinó també a l'ordinador, podem també modificar la brillantor. Per exemple, quan li estem traient brillantor al nostre portàtil o al nostre mòbil, li estem reduint la potència. Per això ens dura més l'energia.
per això ens dura més temps, no? Sé que són conclusions com molt lògiques, molt clares, però ara anem entenent, no?, que anem relacionant com podem anar reduint amb bones pràctiques. També tenim la nevera. Si anem obrint molt la nevera, clar, o sigui, com funciona una nevera? Com funciona? Nosaltres la programem a unes temperatures corresponents. Què passa? Que l'energia, mentre està tancada, té un sensor, un termòmetre, i depenent si ha estat molta estona, o sigui, si a dins està a 20 graus, 20 graus centígrads, doncs és una energia, és una temperatura que va entrant a dins de la nevera. Llavors, quan es tanca la nevera, aquesta nevera s'ha de posar a treballar el motor fins que arriba als 5 graus, i el mateix pel congelador. Les temperatures de referència sempre són 5 graus a la nevera i menys 18 al congelador. I, sobretot, anem vigilant l'edat de les neveres, que no siguin molt antigues. Tot això m'agradaria, o sigui, avui us llenço tot això perquè vosaltres feu un diagnòstic de casa. El proper dia tornarem i mirarem que tingueu tot recopilat, val? O sigui, són deures, val? Us ho poso a la següent diapositiva, però seran els deures perquè tingueu més consciència dels aparells que teniu vosaltres a casa, perquè jo us puc donar unes dades, però és important que vosaltres també recopileu el que teniu a casa, val? Heu de veure com teniu configurada la temperatura de la nevera, val? I el congelador. Vull que m'expliqueu si ho teníeu a la temperatura adequada o a una temperatura diferent i intentar programar-la a la temperatura que us proposem. Lo de la televisió, les rentadores, val? Mireu-vos la rentadora, mireu la potència que utilitza. Normalment a les dades dels aparells elèctrics us surt la potència. Si la podeu trobar, important que ho registreu. Marca, model de la rentadora, any, sobretot any, perquè si és molt antiga us utilitzarà més energia. I això, quan valorem només un dia, una hora, no passa res, però l'important és anar-ho valorant, fer càlculs anuals, que és aquí on anirem mica en mica contribuint, no? Llavors, tenir en compte que a 40 graus algunes rentadores estàndard, doncs, o la majoria que hem pogut analitzar, 550 watts hora. Una rentadora a 30 graus, doncs, redueix bastant, 210 watts hora. I una rentadora en fred, totalment en fred, només utilitza 70 watts hora per escalfar mínimament l'aigua i donar-li el tambor. Recordeu que el perfil de la rentadora és, al principi fa un salt molt alt per escalfar l'aigua i un cop l'aigua està escalfada ja deixen, o sigui, el consum que té és simplement pel rotor, pel tambor de la rentadora perquè vagi funcionant. És important també per si, bueno, perquè tinguem clar el perfil, no? Això també ho veurem, no us preocupeu. Secar la roba. Una secadora de classe B té 4 kW, utilitza 4 kW hora per cicle, val? És a dir, bueno, el cicle vol dir de funcionament, és a dir, si li donem una a la secadora, com que és on-off, bueno, la majoria o moltes, o sigui, encendre, apagar, doncs, per cada cop que la utilitzem serien uns 4 kW hora. Una de classe, una que sigui més eficient, vale, més nova, més eficient, de classe A+, és un kilowatt hora per cicle, val, per cada cop que l'hem utilitzat durant tot el temps. Per què ara estem utilitzant unitats d'energia? Perquè el cicle pot durar, no sé quan us triga a fer-vos la secadora, pot trigar 20 minuts, no sé, 30 minuts, no sé si en teniu, però és durant un temps determinat, eh? Per això utilitzem energia elèctrica utilitzada, consumida, val? Kilowatts hora, recordem, fem memòria. I el top és a l'aire lliure, que aquí l'ús és 0 kilowatts hora. Per tant, hem de començar a pensar ja en mesures eficients. El mateix amb rentar plats, la il·luminació, LED, val? Hi ha diferents tipus d'il·luminació, que a la següent sessió li donarem
unes voltes i la calefacció, que també ho analitzarem amb calma. Llavors, és important que avui només volíem arribar a aquesta sessió amb aquesta base, que tingueu en compte tota la informació que us hem donat i per la següent, a veure si és possible que pugueu recopilar tots els consums que teniu a casa per compartir-los. I anirem preguntant pel xat. Això, quan heu utilitzat de rentadora, de LEDs, quan teniu, val? Us aniré preguntant i anirem analitzant a partir de les vostres experiències, perquè és important que les compartiu i detectar si hi ha alguna anomalia o alguna cosa estranya. Val? Llavors, agrair com la darrera sessió a les sessions de YouTube, les podeu trobar d'en Manel Rivero i dins dels espais de Rubí Brilla. Val? Llavors, moltíssimes gràcies i ara passem a l'espai d'assessorament.